La de les màscares la vaig veure jo un dia així correcuita i em va impressionar i em fa molta il·lusió venir a veure la del psiquiatre Tosquelles. Ens han ensenyat tota una sèrie de coses, ens han fet triar unes fotos per veure aviam els nostres interessos, suposo, cap on anaven, i ens han explicat el que seran els pròxims dies. El projecte Art Gran, l'objectiu que té és contribuir a pal·liar la solitud de les persones grans. Que arrel d'una manera indirecta, que és amb l'art, entre ells facin xarxa i que mica en mica se sentin millor, contribuir d'alguna manera al seu benestar emocional i, per tant, físic. I després també hi ha un altre aspecte molt important, que és l'empoderament. Són coses que ens fan una mica de mandra, però després estàs content d'haver-ho fet. Diguem que l'edat m'ha portat a quedar-me bastant sense les colles de tota la vida, desgraciadament, i això ha estat una ocasió de conèixer gent nova. La nostra tasca és crear aquest vincle entre la institució i ells, acompanyar-los, saber que aquest espai els hi és amable per ells, que estem creant una bombolla que llavors pugui expandir-se. Hi ha els mediadors culturals, que són els que dirigeixen l'activitat en els museus, però després també tenim les mediadores socials que els acompanyen i aleshores recollim tota una sèrie d'indicadors. Veure quina evolució tenen, de manera també anímica, veure com va evolucionant, com interacciona també en la seva vida fora del propi projecte i com les relacions es van teixint. Avui ens han ensenyat la vegetació dels jardins de l'hospital i moltes herbetes les coneixem i entre totes han sortit receptes. I després llavors ha dit que cada qual triés una planta i fes un dibuixet. I jo llavors he fet la banda. A priori tothom diu, jo no me posis a dibuixar que no en sé. Però ostres, una vegada agafes els llapis i els colors, te vas animant i, vulguis o no, se te mouen unes certes emocions. El que tenen ganes és de gaudir, de conèixer i de compartir soletats. Soc la seva referent, les truco cada setmana per explicar-los que hem de venir al museu a l'hora, també si els està agradant, si es senten motivades. No coneixia ningú, però la veritat, persones molt amables, molt maques, totes tenim més o menys la mateixa edat i trobo que al tenir potser més o menys la mateixa edat tenim una història, totes tenim una història. Visco, que això ho porto molt malament, visco sola. Ho porto això, veus? Amb això ja em canvia el tono i tot. Ho porto molt malament. Se sap que les persones que se senten més soles tenen majors problemes de mortalitat, de morbilitat, tant en malalties cardiovasculars com en deteriorament cognitiu, i també són més freqüentadors dels centres d'atenció primària. Coneixem a les persones, els coneixem amb el seu entorn, coneixem el barri, amb la qual cosa podem detectar aquelles persones en risc i podem intervenir. Les companyes treballadores socials detecten moltíssimes situacions d'aïllament i també deriven i enfoquen aquestes persones a poder gaudir o a poder-se obrir d'aquest aïllament. Sabíem que probablement seria la majoria de dones, perquè la majoria de dones són les que viuen soles a la ciutat de Barcelona. Mi función, la principal, es acompañarlos, entonces quedamos cada miércoles a las 10 cerca del metro. Nos vemos todos delante del ascensor, bajamos juntos, charlamos un poco, salimos aquí del metro en Plaza España y venimos andando unos 10 minutillos también charlando. Y una vez aquí, la verdad es que mi función realmente es divertirme con ellos, la verdad. M'han dat una forquilla, he enganxat 2 o 3 paperets i allà m'ha sortit l'obra d'art. L'art i la cultura sempre ens provoquen alguna reacció, bona o dolenta, la que sigui, i compartir-la ens ve de gust. A nivell d'activitats, cada vegada estan més engrescats, ara ja no els fa por. En aquest cas, la continuïtat crec que és la clau. Aquesta mena de projectes que s'allarguen en el temps, creen uns vincles forts amb les usuàries i els usuaris i mobilitzen afectes que són molt transformadors per les persones que hi participen, però també per la institució.
Yo estoy deseando que llegue todos los miércoles para juntarme con la gente, con este pequeñito grupo que hemos montado. Me hace abrir la mente a meterme en internet con la tablet para buscar cosas que no sabía. Voy aprendiendo, cada día voy aprendiendo algo más. Es que el arte no tiene fin. Yo ahora cuando bajamos ya para casa, pues parece que haya venido de otro mundo. Conoces gente que a lo mejor la has visto por el barrio. Mismo la señora Rosina, pues hemos cogido una amistad que nunca me lo esperaba yo, tener una amistad con una persona que és molt humana, esta mujer. De totes aquestes persones no coneixia ninguna, cap, no coneixia cap, i en canvi ara fins i tot tinc amics. La participació continuada fa que ja formin part del projecte i aquest formar part no sabeu lo curatiu que és. Estava sola i ho portava molt malament, estava molt deprimida i els meus fills, això no pot ser, això no pot ser. I em van buscar això de l'art gran. I des que estic allà he reviscut, he tornat a viure i estic de conya, que diuen. Quan fem un projecte des de la salut comunitària, volem que sigui un projecte que estigui molt connectat a les necessitats del barri i per això hem de treballar plegades en la comunitat. Nosaltres el que hem fet és d'enllaç amb les taules en les que treballem en el territori, amb els diferents agents professionals, fer aquesta difusió d'aquest projecte. I nosaltres també el que hem fet ha sigut vehiculitzar totes les derivacions. Jo vaig servir per la metgessa meva, de capçalera, que em va trobar una mica si vaig demorar, de tant temps sol. He anat a veure un quadre d'una senyora que està amb una nena petita i cadascú dà l'explicació de lo que veu. I al final una obra està exposada perquè sigui vista i per empoderar aquest públic. El que estem creant és una proposta molt a mida per a aquest col·lectiu, és a dir, explorar la nostra col·lecció d'altres maneres. Jo crec que l'art, mentre estàs visquent dintre de, per exemple, ara que hem estat aquesta estona, tu n'oblides que tens artrosis, que tens mal de coll, que tens mal de peus, que tens el que sigui. I no penses en una altra cosa, només en el que fas aquí, el que xerres, i el que expliques, i el que t'expliquen, perquè aquí sobra tothom. También estamos percatándonos acerca de si hay necesidades subjetivas, si hay alguna persona que tiene sintomatología de depresión, de ansiedad, lo registro y se manda al sistema de salud. Jo crec que avui en dia tenim tots claríssim que un sol o una entitat sola no farà res de treballar en xarxa per tenir resultats profitosos per les persones a les que atenem. Aquí al MAC venim a l'art contemporani i al principi els hi costava una mica entrar, era una mica difícil. I ara en canvi han fet molta evolució, es nota molt que estan molt interessats en participar, en comentar. Yo alucino, porque cada cuadro que ves se penetra en otro mundo, ¿sabes? Es que es verdad, yo veo cuadros y me imagino muchas cosas. Como que me concentro, ¿sabes? Y me gustaría también hacer tonterías, o dibujar cualquier cosa que me salga de la cabeza. A més es dona una paradoxa, que és que molts dels artistes del contemporani que estem estudiant tenen l'edat del grup de persones que venen aquí. És a dir, tot el que surt en el diàleg és perfectament vàlid. M'aprofito una mica de la legitimitat que em donen per legitimar la seva veu, que és la que realment ens interessa. Jo m'he apuntat, jo vull vindre, la meva família encantats que vingui, sobretot les dues netes que tinc més grans, i els fa molta il·lusió, i a mi també. Me gusta y es lo que importa, porque a nuestra edad teníamos que tener algo que nos saque del barrio, porque estás todo el día en casa pensando, ay, qué mala suerte, ay, qué mal día. No, la calle da vida. Tengo una depresión, me he jubilado, ya me encerré en mí misma y ahora estoy un poco mejor. El que estem fent és una prova pilot per avaluar-ho. Estem treballant amb 6 barris diferents de la ciutat. Amb un grup control i un grup d'intervenció, amb estudis metodològics, evidentment, i amb una comprovació científica. Busques la millora a través d'indicadors com poden ser la salut percebuda, el sentiment de solitud, i després també farem una avaluació de tipus més qualitatiu.
Des del món de la salut estem molt acostumats a que la recerca, l'evidència científica, avali decisions com la prescripció de fàrmacs. I en canvi moltes vegades les intervencions comunitàries anem tirant molt de la bona fe. Estudis com aquests poden ajudar a donar evidència i a donar pes i valor a aquestes intervencions i veure que efectivament tenen resultats en la salut. L'enfermera em va ensenyar un folleto i diu: t'aniria bé perquè es veu que està enfocat per a dones que vivim soles. I vaig pensar, això no està fet per mi, però jo a casa m'anava mirant el folleto i vaig pensar, bueno, doncs vaig. I trobo que és molt interessant. T'oblides de problemes, d'angoixes, de tot. Cada un dels museus i centres culturals ha plantejat activitats i propostes diferents perquè tenen a veure amb la idiosincràsia dels equipaments culturals, però també de la manera de fer, i és enriquidor. Ara estem cap al final del programa i estem en un punt en què les participants ja comencen a sentir-se molt més còmodes, comencen a mostrar-se molt més com són, a participar molt més tant en les coses artístiques com a mostrar-se més obertes amb les altres companyes. Antes no conocía a nadie, no conocía a ninguna. Ha sido una experiencia que no me lo pensaba, que lo iba a pasar tan bien. Y es ahora y disfruto, porque el día se me pasa volando. El que passa que dona la casualitat que el grup que hem fet estem molt integrades totes i que podria continuar fent-se amb altres activitats o amb altres museus o aquí mateix acabant de conèixer-ho tot. Són persones que exerceixen un dret fonamental, que és el dret a la participació en el món de la cultura. Hi ha encara moltes barreres, i ja no parlem només de barreres físiques, intel·lectuals, sinó hi ha barreres de pertinença i que projectes d'aquestes característiques són capaços de trencar. La idea és que això es pugui estendre a tota la ciutat i també que hi puguin participar altres museus i altres centres. Artgrana de Bolasol. Els resultats són molt i molt positius, perquè es palpa amb elles en cada moment. L'altre dia, pintant amb aquarel·la, de cop i volta, durant 20 minuts, hi va haver com un silenci i tothom estava pintant. I realment et poses davant d'un cavallet, comences a fer i no saps ni qui ets. I quan surts dius, ostres, que bé que estic, no? La cultura i l'art ens connecta amb nosaltres, ens connecta amb la nostra història i ens projecten de cara al futur. Y al principio me dice, qué diferente que eres de como cuando llegaste, es que parecía que estabas apocada. Dice, ¿y ahora? Digo, ahora soy como un libro abierto.